Tot ho enfoco bastant des de la mala hòstia. Vull dir que hi ha un missatge un missatge crític. Considero que és bastant satíric al final i que, òbviament, té tot un recorregut i un discurs feminista a partir de l'experiència d'una realitat normativa molt intensa, molt tal, Sí, jo soc molt intensita, no? I els pecats són un xiste, són una rabieta, una pataleta, i crec que les pataletes són super dignes i necessàries. Les vagines aquestes són unes catxondes d'equilibres molt, i fins i tot crec que cadascuna té moltíssima personalitat. I en canvi tota la resta, tot el que són ja pintures, és un experiment pictòric. Sí, és com un monstre, que té ulls a les tetes. És un torso, de fet és el meu torso, sembla com una mena de monstre, però semblaria més, un monstre no monstruós, no de terror, sinó una cosa costum. Vull dir, per exemple, els ulls són molt... estan com tancadets, són com si s'estigués despertant, com si allà... No són els meus monstres, no són les meves tiniebles, diguem, que són molt estimulants.